en el context polític en què hi ha molt de soroll, hi ha molta informació, no? Hi ha tot un moviment molt important, i que puguem trobar espais on parlar des de la perspectiva d'esquerres, on, com deia, posem l'horitzó i la mirada en aquesta construcció de la república, i també això, fer-ho des d'una perspectiva d'esquerres. Precisament ahir, jo sóc de Figueres, ahir fèiem un acte a Figueres en què l'Eulàlia Reguant, diputada de la CUP Crida Constituent, i l'Albano Dante, secretari general de Podem a Catalunya, van fer també un debat en aquest context, una conversa, i crec que és, insisteixo, molt, molt, molt interessant poder això, trobar aquests espais de debat pausat, de debat en què puguem això, no? Parlar tranquil·lament sobre què és allò que compartim, què és allò que podem conjuntament treballar i construir plegades per la construcció de la república. Miraré de ser breu, apuntar algunes línies de forma breu perquè també puguem establir un debat amb tots vosaltres, plantejar dubtes i qüestions en el debat. Dèiem, no? Posar l'horitzó en la república, però aquesta república, aquest horitzó que plantegem, que volem construir des de la perspectiva d'esquerres, doncs, des de la base, construir des d'una perspectiva en què tots els àmbits de decisió i tot allò que des de molts espais, totes aquelles lluites que des de molts espais impulsem, doncs la prèvia per a aquesta construcció i de la república, com deia, doncs és l'1 d'octubre, el referèndum d'autodeterminació de l'1 d'octubre, que com bé sabeu, des de diferents sectors, o com per exemple el Pacte Nacional pel Referèndum, un espai transversal i ampli que va fer allò d'intentar l'impossible, que era, doncs, plantejar un referèndum pactat amb l'Estat espanyol. Doncs el que ara ens trobem és que allò que era impossible, perquè tenim un estat que, com ens està demostrant, no ara, sinó els últims 40 anys, un estat al·lèrgic a la democràcia, un estat al·lèrgic a les voluntats populars, doncs el que ara plantegem és allò que sí que és possible, que és que com a poble decidim autotutelar els nostres drets, i en aquest cas el dret a l'autodeterminació, un dret fonamental, i que l'estat espanyol ens nega per activa i per passiva. Un estat espanyol construït de forma sòlida, amb uns fonaments que neixen, doncs, en el franquisme i en aquest règim del 78, que deixen molt consolidat un marc autonòmic que ens impedeix avançar, doncs, en l'assoliment de les sobiranies en termes generals, i en concret el poder exercir el nostre dret a l'autodeterminació. El referèndum que es posa sobre la taula des de diferents espais, i la CUP també hi aportem, el situar el referèndum com a eina que pugui derimir, que pugui resoldre el conflicte polític que el poble de Catalunya té amb l'estat espanyol, considerem que és l'eina que ha de permetre avançar en aquest sentit, i especialment el que ve després, que és l'obertura d'un procés constituent que plantegem des de la perspectiva de les esquerres com un procés constituent fet des de la base, des del debat ric sectorial, des del debat sincer i honest sobre quina república volem construir. Doncs és això el que dèiem, la clau que permetrà, no?, obrir tots els panys. Insisteixo en això, no? L'estat espanyol i aquest sistema autonòmic ha volgut mantenir totalment tancada qualsevol oportunitat per les classes populars per emancipar-se com a tal. En el cas de la victòria pel sí, que des de la CUP no és cap secret, que és la nostra voluntat i pel que treballarem fermament i estem treballant en els propers mesos que són molt importants, dèiem, ha de donar pas a la declaració d'independència, però insisteixo en que és igual o més important el que passi després, que és l'obertura d'un procés constituent que ens permeti decidir-ho tot. No? I quan parlem de decidir-ho tot,
crec que és interessant o important no parlar d'un abstracte de què és tot, no? Què vol dir decidir-ho tot? Doncs tot allò que afecti a la vida de les persones, de les classes populars, en diferents àmbits, no? Una transformació del sistema polític i econòmic que blindi els drets de les persones i, sobretot, que no plantegi la perspectiva que tenim en un mercat, en un context europeu que el que fa és, també en aquesta gran estafa anomenada crisi, que ens ha portat a que cada vegada més els que tenen més acumulin i els que tenim menys cada vegada anem perdent drets. Doncs en aquesta perspectiva, en aquest horitzó que ens obre el procés constituent, considerem que, per exemple, en la qüestió de la lluita pels drets laborals i socials de primera categoria, doncs aquesta perspectiva pot obrir una nova lògica, un nou marc per la defensa dels drets laborals que, per exemple, estan molt coartats. El marc europeu i el marc capitalista el que fa és estrènyer la capacitat de les classes treballadores per aconseguir millores en el seu dia a dia, en els seus espais de treball, en la seva vida diària. I, per tant, des de la perspectiva de les esquerres, aquest procés constituent ha de permetre, per exemple, en aquest sentit, obrir aquest marc, capgirar-lo totalment i plantejar una nova perspectiva. Una altra perspectiva, per exemple, m'agrada molt parlar també de la perspectiva de l'educació en la Nova República i també intentant fer un cop d'ull al passat i especialment a la Segona República, no? Aquesta república que moltes vegades s'ha anomenat la República dels Mestres, una república en què això, els mestres, la comunitat educativa, les escoles van esdevenir veritables espais d'apoderament popular, espais de transformació, espais de construcció de perspectiva crítica de la societat. Doncs amb aquesta mirada al passat, però també amb una mirada al futur, també des de les esquerres podem aportar en aquest procés constituent el posar l'educació al centre de tot plegat com a base sòlida de la societat que volem, per una educació pública, laica, coeducativa, inclusiva, universal i en català, no? Aquestes aliances que podem trobar i que segurament trobem molts punts de connexió des de la perspectiva d'esquerres, en el cas, per exemple, de l'educació, també és un tema a destacar. Des de la perspectiva feminista, comentàveu que la setmana passada vau fer una xerrada en què parlàveu aquí a Valls sobre el tema, no? Venia pensant que aquí no, el 51% de la societat a dia d'avui som dones i el 51%, per tant, de la societat som determinants també per el resultat del referèndum i, per tant, la nostra veu ha de ser també determinant en el dibuix, en la construcció i en el debat sobre com, des de la nostra perspectiva, des de la perspectiva de les dones, volem aquesta nova república. I tot plegat ens veiem obligades a fer-ho des d'això, des d'un apoderament de les classes populars, des d'una voluntat d'autotutelar la nostra sobirania i amb la celebració d'aquest referèndum. He apuntat aquestes cosetes i, com us deia, no em vull allargar molt perquè bueno, crec que això, no? que podem fer un debat molt interessant, però situant, no? Els temes, el tema que dèiem, procés constituent com a element que pugui aconseguir superar el sostre que ens han imposat a les esquerres i a les classes populars per assolir tot allò que ens ha de permetre una vida digna i fer-ho des d'una perspectiva clara, perquè si ens fixem en tots aquells que es mostren completament contraris al referèndum, que ens mostren totalment contraris a la capacitat del poble català d'obrir un procés constituent que defineixi un nou marc de relacions polítiques, socials i econòmiques, doncs veurem molt clar que són aquells grans agents, aquestes grans èlits
espanyoles i catalanes, que són les que ens han imposat el marc de relacions que entenem avui i que són les que volem capgirar i que són amb les que volem establir aquesta ruptura. Si veiéssim a La Vanguardia, el grup Godó o l'IBEX 35 a favor de tot plegat, ens hauríem de començar a preocupar, no? Perquè la base popular, la base... la base de la gent treballadora d'aquest país, és la que impulsa tot plegat i, per tant, la perspectiva optimista, des del meu punt de vista, de la capacitat de les esquerres de construir realment una república capaç de transformar les condicions materials de la gent, és on podem centrar molt el nostre objectiu i sumar col·lectivament en aquestes lluites compartides que poden fer que capgirem tot plegat. Sense més, jo li passaré la paraula a en David i insisteixo, i en què puguem fer un debat a posteriori i continuar també parlant sobre aquesta república des de perspectiva d'esquerres. D'acord.